Avui hem interpel·lat al ministre Marlaska per reclamar-li que arribin ja les ajudes per tots els afectats pels incendis d'aquest estiu, tant a les comarques de Lleida com a les Terres de l'Ebre. Pronto llegará el frío y se dejará de hablar de los incendios forestales de este verano, como los de Sanaüja, Torrefeta i Florejacs i Paüls. Perquè les ajudes arribin a temps, hem reclamat a l'Estat que faci un pagament anticipat als petits municipis afectats. També li hem reclamat ajudes per poder arreglar els quilòmetres de camins rurals que s'han vist malmesos. Por eso, señor ministro, le pedimos que activen la vía de los anticipos a cuenta, para que los recursos lleguen mucho más rápido, sobre todo a los municipios pequeños. I què ens ha dit el ministre? Doncs no massa, que continuen analitzant la situació. I com m'acaba això? Doncs per l'experiència d'Alcanar sabem que les ajudes o arriben tard o són insuficients. I per tant, les persones perjudicades per les catàstrofes són també perjudicades per la lentitud de les administracions. No recentralicen las competencias, den recursos y confianza a los municipios y a la Generalitat, que son quienes dan la cara de inmediato cuando se declara un incendio